L'escola de Tortueta és una escola que té 30 anys d'història i que sempre s'ha caracteritzat per tenir una mirada oberta a tots els reptes que planteja la societat, una mirada que ens fa poder aconseguir que cada alumne desenvolupi al màxim les seves potencialitats i assoleixi l'èxit educatiu. Tot això en un marc en què l'alumne se sent content, se sent feliç i gaudeix de l'aprenentatge, un aprenentatge que haurà d'anar desenvolupant al llarg de tota la seva vida. Això va suposar un problema per la classe o va ser una nota d'humor i de diversió? Molt bé. Dins del nostre projecte educatiu destaquem el foment de la lectura perquè ens obre moltes portes, per accedir al coneixement, per desenvolupar la imaginació, la creativitat. El dissolvent és una substància més abundant en una solució. Iniciem l'aprenentatge de l'anglès des de P3. We have two socks. Bye bye socks. Bye bye socks. Som una escola inclusiva perquè entenem i sabem que tots els alumnes són diferents, tenen diferents maneres d'aprendre i donem resposta a això. Un altre aspecte que potenciem és l'experimentació, perquè d'aquesta manera els nens observen, manipulen, creen hipòtesis, les comproven. És un treball que fan directe amb la realitat. Tot això ho treballem de manera coordinada amb tots els cicles, perquè així assegurem que l'aprenentatge de l'alumne tingui continuïtat. A l'etapa d'educació infantil treballem a partir d'hàbits i de rutines per tal de fomentar l'autonomia dels nostres alumnes. Creiem que és l'etapa on hem de potenciar la creativitat i les relacions personals entre ells. Treballem a partir de projectes, de racons de treball i d'activitats que interessen i motiven els nostres alumnes. Donem molta importància a l'expressió oral, així com també a la lectura i a l'escriptura. En definitiva, el que volem és que els nostres alumnes se sentin a gust, feliços i aprenguin divertint-se. A primària, sobretot, el que intentem és continuar amb aquesta idea de l'autonomia personal en l'alumnat. Bàsicament que l'alumne mantingui la il·lusió per aprendre. A partir de tercer el que fem és que els alumnes elaboren els seus propis apunts i també el glossari a partir de paraules que s'han treballat, conceptes que s'han treballat a l'aula, de manera cooperativa. Aleshores, aquest treball cooperatiu el que fomenta també és que l'alumne s'adona la seva pròpia individualitat i cada un aporta el seu granet de sorra. També s'adonen d'allò que fan bé i allò que potser no fan tan bé. Bàsicament, el que volem
és que aprenguin a aprendre. Què vol dir això de que aprenguin a aprendre? Doncs sobretot aplicar els coneixements adquirits a la realitat del dia a dia. L'alumnat gaudeix de pissarres digitals a totes les aules, també tenim netbooks i tauletes, utilitzem la web per compartir materials i per penjar-hi imatges, els documents de centres i informacions diverses. Tothom hi pot dir la seva escrivint un comentari. Amb Google Ads for Education, alumnat i professorat treballem en xarxa de manera cooperativa amb eines com Drive o Gmail, tot plegat amb un objectiu clar, que és que el nostre alumnat aprengui a gestionar la informació a través de les eines de què disposa, tant a l'escola com a casa. En aquesta escola se li dona molta importància a la participació de les famílies i això ens permet conèixer el dia a dia dels nostres fills i filles. Com ho fem? Doncs de diferents maneres, des d'un taller de lectura a l'aula, col·laborar en alguna activitat de manualitats, jardineria, de cuina, depenent de les habilitats de les famílies que hi participin. I des de l'AMPA, on jo també hi col·laboro, s'ofereixen diferents serveis a les famílies, des de l'acollida matinal, el menjador, activitats extraescolars, i col·laborem amb l'escola molt activament amb el tema de socialització de llibres i material didàctic.